Llegenda a tots els equips en què ha jugat, Henrik Larsson es va enganxar de nen al futbol i porta prop de 30 anys amb les botes de tacs als peus o a la mà. Fugint de l'hivern escandinau, 7 equips de la Lliga Sueca, inclòs el seu Helsingborg natal, s'instal·len a Catalunya per preparar l'inici de la Lliga. The weather is warming, so that's good. El seu equip és el que va vermell, a tocar el Hammarby negre i allà mateix el Gefle blau. We had a full pitch in between. You don't want to show too much. Larsson es va endur la bota d'or del 2001 amb els 35 gols que va marcar amb el Celtic. 10 anys després, Messi polvoritzava tots els registres amb 50 gols en una lliga. It's unbelievable. He's great. The best player we ever seen. Messi per Larsson. Larsson per Messi. Era un canvi habitual, cosa que va impedir que coincidissin gaire sobre la gespa. Larsson creu que amb els anys l'argentí s'ha convertit en el davanter total. When I was at Barcelona, I was a young guy. He was very good at the time. But now, since many years back, he knows what to do. Ànima de golejador i ulls d'entrenador. Larsson tira floretes al trident. Suárez, Neymar and Messi is very difficult to stop. A Salou, aquests dies, l'home que va assistir en els dos gols de la final de Champions de París s'enorgulleix del llegat que va deixar al Barça. The people remember it. Yeah, that's great. It's good that I left something behind here.